Soc Gemma Marfany, catedràtica de Genètica de la Universitat de Barcelona, cap de grup al CiberER, membre de la Comissió de Bioètica de la Universitat de Barcelona, membre de l'Observatori Bioètica i Dret i també professora del màster en Bioètica i Dret de la mateixa universitat. Estic avui per presentar-vos un últim document que hem coordinat amb la doctora Itziar de Lecona i que hem escrit amb altres col·legues de l'Observatori, en el qual fem una sèrie d'anàlisi i reflexions sobre la selecció genètica d'embrions per valors de risc poligènic. Estem acostumats a fer diagnòstics genètics de malalties rares mendelianes en el qual la certesa, no, l'acurament d'aquest diagnòstic és molt elevat. Però ara cada vegada més, ha estat a altres països, s'ofereix dintre del portfolio de les clíniques de reproducció assistida no només aquest diagnòstic genètic de malalties mendelianes, també s'ofereix a la vegada poder seleccionar embrions per el risc poligènic a patir certes malalties en les quals els gens que intervenen en molt poca quantitat cada un d'ells, n'hi ha molts, i a més també té molta rellevància la interacció de gens amb ambient. Estem parlant de malalties com les malalties cardiovasculars, estem parlant com la propensió a desenvolupar un càncer o diabetis d'adult. Tota una sèrie de malalties en què hi ha molts gens diferents, però tots ells aporten poc i no podem tenir en compte l'ambient perquè encara aquests embrions no han nascut. Per tant, el que nosaltres fem en aquest document és presentant-ho per a tota la gent interessada, que no cal que sigui de l'àmbit de la biologia i la medicina, sinó que és per tota la societat, presentar una sèrie de reflexions bioètiques per tal de poder oferir criteris i recomanacions a totes aquelles persones que puguin estar implicades en aquest tipus de decisions, així com també pels juristes i els que hagin de fer lleis.